Ix el sol al llogaret de l'Esquinal, als peus de l'ombria dels Canterers, des d'on es veu a la llunyania l'imponent Silla del Cid i els últims vessants de la Serra del Cavall. Prompte, una multitud de colors inundarà l'abancalat indret de l'Esquinal. És un dia important per a la família de Bartolomé Navarro Penyetes, perquè l'estiu s'acaba i ha aplegat el temps de recol·lectar el fruit dels ceps. Els penjolls de raïm madurat indiquen que és el temps de la verma. A Petrer tenim la sort d'haver conservat una filmació realitzada entre els anys 1981 i 1982 a les partides de l'Esquinal i del Forcat, un document gràfic únic que replega tot el procés agrícola que intervé en l'elaboració del vi. I com que bones alforges i bon vi fan clar el camí, després de 42 anys i mitjançant un projecte d'Amudana, Associació d'Amigues i Amics del Museu Damaso Navarro, es recuperen aquelles imatges adormides i ben custodiades, on veurem el treball de dos famílies que als anys 80 del segle passat encara mantenien el cultiu del vi de manera artesanal. És l'última xafiga. Probablement va ser la civilització sumèria, a Mesopotàmia, fa 5.000 anys, o potser foren els egipcis els primers a usar l'alcohol procedent del most del raïm. Mai ho sabrem amb seguretat. Sabem amb certesa que fa 2.000 anys, a Roma, Sèneca va dir que el vi, begut moderadament, renta les nostres inquietuds, eixuga l'ànima i cura la tristesa. El que és cert és que els nostres avantpassats que habitaren el territori de Petrer conrearen la vinya durant segles junt a oliveres i ametlers, base de l'economia de subsistència. Sabem que la població morisca que habitava aquestes terres fins la seva expulsió l'any 1609 elaboraven i comercialitzaven la pansa procedent del raïm de Monestrell. Alguns d'aquells moriscos, com Joan Panxut, s'enriquiren amb el comerç d'antany. El consum del vi de les valls del Vinalopó i l'Alacantí a les riques ciutats del nord d'Europa degué iniciar-se a començ del segle XV. Del raïm de la varietat Monestrell s'obté un vi dolç d'alta graduació per la gran quantitat de sucre que conté. Ens referim al Fondellol. El Fondellol va gaudir de prou fama fins al segle XVIII i va ser el vi dels nobles, encara que amb el pas dels segles va estar a punt de desaparèixer. Veiem al llibre de comptes La Giradora de 1642, guardat a l'Arxiu Municipal de Petrer, que n'eren 54 veïns els que elaboraven vi amb una producció que ratllava els 3.000 cànters anuals. El geògraf Cabanilles, en passar per les nostres terres al segle XVIII, escriu: Las viñas son en bastante número y producen 150 cántaros de vino. Hay algunas de calidad llamada Valency, cuyas uvas se estiman por su delicado gusto y por conservarse hasta febrero. La diferència de producció entre segles probablement és degut a que els informadors petrerins ocultaren a Cabanilles la verdadera producció de vi. És sabut que Cabanilles era un comissionat reial i, com diu el refrany, el vi fa parlar llatí. El vi elaborat a Petrer va obtenir gran fama a finals del segle XIX. L'extensió de la plaga de la filoxera a França i el Tractat Hispano-Francès de 1882 va suposar una ampliació del cultiu de la vinya, aplegant a les 377 hectàrees cultivades en 1890. Prova de la qualitat dels vins de Petrer i de la seva presència a Europa fou l'obtenció de la menció d'honor a l'Exposició Universal de París de 1878, encara que la dita popular deixa clar que al bon vi no li cal pregó.
Petrer és al nord-est de la vall del Vinalopó, descrit per l'escriptor Enric Valor com el pintoresc poble de Petrer que es reclina graciosament en un enlairat tossal entre les dues grans muntanyes del Cavall i de la Silla i que té a les seues envistes, com qui diu als seus peus, la rodonida vall d'Elda. A Petrer havien grans bancals plantats de vinya, encara que molta estava escalonada en terrasses abancalades a les faldes de les muntanyes on el terreny és àrid i pedregós. Eren llocs on la vinya s'adaptava ben bé. A Petrer, el cultiu tradicional de la vinya a mitjans del segle XX era molt semblant al de segles anteriors. Exemples evidents són els que ens deixaren Bartolomé Navarro Peñetes a l'Esquinal i el de Bertomeu Beltrán Rico, hereu del tio Palleta, llauraó de devoció en la partida del Forcat, on treballava les terres pedregoses plantades d'oliveres, garrofers, d'ametllers i vinya per obtindre els millors fruits. Bertomeu Beltrán, un home de consciència ferma en la tasca de defensar les tradicions del camp. Des que es va integrar al projecte, va treballar amb entusiasme junt a Àngel Amat Cutillas, encarregat de la filmació en cintes de Super 8 mm, i Vicent Brotons Rico i Vicent Navarro Tomàs, que feren el treball original de producció i muntatge. Tots ells enllestiren el projecte amb la idea de perpetuar l'última xafigà. Els treballs a la vinya comencen. Acabada la verma, el cep descansa i es despulla dels pàmpols. I el llauraó, agraït, poda la vinya amb les tisores i el podó. Fa una estesa de sarments que anirà lligant amb vencills d'espart formant garbons. És el moment de seleccionar els sarments que li serviran per als nous empelts. El soterra a la vora d'un marge i col·loca un senyal per saber on són quan li facin falta. El llauraó fa un repàs a la vinya. Un cep ha mort. Ara ha de decidir si replantar o murgonar d'un cep veí, tècnica sovint utilitzada pels llauraós de Petrer. En este cas, replantem. Treballant de sol a sol plantant la vinya, homes valents a colps d'aixà, a braç partit, deien, feien la clotà on els nous ceps, que després de la filoxera ja eren peus de la varietat americana. Això era patir, però a les penes punyalades i al patir un got de vi. La mula, ben aparellada amb la cabeça, el colleró i el jouet units pels francalets, i el plegador i el sillonet, tot ben cinjat. Les vares ben subjectes a la mula arrosseguen el forcat, i el dental i la rella obrint el solc a la terra amb la perícia del llauraó, que a les mans porta l'esteva, les ramaleres i l'ullà, amb les que enfila la llaura amb la monòtona cadència del caminar de la mula. El solc ben recte conora el prestigi del llauraó, que no l'entorta ni per salvar un empelt murgonat. Després, el llauraó entrecava els ceps amb l'aixà i un darrere altre va fent bassa a les soques per replegar la humitat. La vinya era plantada, a marc reial, d'un cep a l'altre a la mateixa distància, formant un entramat de línies geomètricament enfilades eumires des d'on eumires. I ara la vinya dorm esperant el naixement de la natura per donar fruit a l'any vinent. Quan els peus d'americana mouen i els brots verdegen, aplega l'hora d'empeltar. L'empeltar de la vinya, una tècnica depurada de saviesa ancestral on s'utilitzen eines precises. Així com fa el cirurgià amb el bisturí, el llauraó s'endinsa en el cor del cep i realitza l'implant amb els sarments escollits de la varietat de raïm desitjada.
El cep nou es converteix en mallol i passats uns mesos, com diu el refrany, al juliol, el raïm a la mallol, entre els pàmpols i sarments veurem els primers penjolls de raïm. Al ple de l'estiu, el raïm comença a pintar i la vinya aprofita la inhòspita calorada del temps per nodrir el fruit. El vent de llebeig mou tots els dies alhora i era llavors quan els llauraors solien fer una llaura anomenada xamberga, que remenava la terra empolsant les vinyes com ensofrat contra les malures naturals. Al calor de l'estiu madurarà el raïm i aplegarà la verma, la xafigà, i molt prompte gaudirem del bon vi. A principi del segle XX, a Petrer havia moltes bodegues o cellers. N'havien tant a les partides rurals com a dintre de la població. Algunes cases tenien una boja d'argelaga penjada a la porta. Aquell original senyal volia dir que allí era un lloc on es venia vi. Pel treball de Francisco Bernabéu Francisquet, sabem que entre el carrer Calvari i el Camí dels Passos hi havia 5 bodegues. En 1952, 39 viticultors de Petrer decidiren unir-se i formar la Cooperativa de Viticultores San Isidro. 10 anys després, la capacitat de magazematge de la bodega ascendia a més de 2,5 milions de litres. Una dècada després, només quedaven a Petrer 16 bodegues familiars disseminades per tot el terme municipal, on cada família tenia les seues pròpies vinyes per a elaborar el vi de consum per a tot l'any, vi negre i aspre, de graduació alta. En l'actualitat, el cultiu de raïm a Petrer no respon com a tal a la necessitat econòmica de subsistència, sinó més bé al manteniment de la tradició. Lamentablement, les últimes bodegues artesanals deixaren de funcionar a principis dels anys 80. Fins i tot, a hores d'ara, la bodega cooperativa San Isidro solament embotella i ven el vi procedent de localitats properes. Com una tradició més, tots els anys familiars i amics de Bartolomé Navarro, Penyetes, s'ajuntaven a la casa familiar de l'Esquinal convocats per la verma i la xafigà del raïm. Per a tots ells era un dia de festa. La festa de la verma. A les primeres clarors del dia, la quadrella de vermadors enceta la jornada carregats de cabassos i falsons, entrant a la vinya que espera impacient oferir el seu fruit. Amb el falsó van tallant-se tots els penjolls de raïm fins que no en quede cap. Sanglons i capirots també, que tot acaba fent vi. Com veiem, Bartolo Penyetes tenia el costum de fer-li una bona esguitada d'aigua al tonell i els cofins eixuts per donar-los humitat. Que no siga tot xuplar most. Van omplint-se els cabassos de raïm i de seguit van al cup, on comença la xafigà i on esclata el vi. A la dansa del cup xafigant el raïm, espardenyes desparten rogides pel most, percussores del vi. La xafigà dels homes com el trot dels cavalls,
El sacseig de les taules obri solcs en el cub, per on s'esgola el most s'amaga la brisa. Acabada la tanda de la xafigà, amb el ramàs s'agranen les taules del cub amuntonant a un costat les restes de raspall i pellorfa del raïm. Tenien costum de garbellar les restes per separar la raspa. Després les rentaven amb un llibrell d'aigua per a que soltara tot el most adherit. Bartolo deia que era més fàcil rentar la raspa que desenganxar-la dels cofins. La premsa està a punt, i ara s'omplin els cofins amb la pellorfa del raïm. La premsa, ben parada, és un munt d'esportins. A poc és un pilar ferm. No ha de parir-se la premsa. 2 voltes de roda estrenyen bé els cofins. 2 voltes més de roda, i ara xorra el most, que prompte serà vi. S'obrin les taules del cub. És una bassa de most. Bartolo Penyetes, amb el mig carabassí, el trau i el deixa xorrar. El color és òptim, l'olora i el mira satisfet. Trau el tap del cub i el most xorra al bessó des d'on aniran agafant-lo a poals i trascolant-lo abans de ficar-lo al tonell, on farà la metamorfosi, fermentant i convertint-se en vi. Diu el refrany que qui estima el vi, estima un tracte d'amic. En la celebració del final de la verma familiar, cada participant se sent satisfet de la seua labor. A l'Esquinal i al Forcat fa alguns anys que s'ha acabat el cultiu de la vinya i l'elaboració del vi. Encara que potser en algun raconet de Petrer esta tradició seguisca viva, ja res serà igual. Algunes de les persones que apareixen al documental ja no estan entre nosaltres, i els que estem hem envellit 4 dècades. Sí, veu, paga i calla, sí. Que ara toca acabar amb les imatges d'un esmorzar celebrat a l'acollidor Mas del Forcat, on podem veure alguns membres de la rondalla El Cresol que col·laboraren en el documental. Alegrement i amb harmonia feren festa, i és que el vi crida cançons, i menjant gatxamiga i bevent bon vi, envoltats de belles i tradicionals cançons, hem aplegat al punt i final del documental sobre la nostra ancestral tradició. És l'última xafigà.